Molt bona vesprada a tota la gent que està actualment veient-nos a través de la retransmissió de Déu TV, aquesta televisió que enguany encetem aquestes retransmissions de la Setmana Santa Xativina i que ens trobem actualment a peu de carrer, concretament entre el carrer Montcada i la plaça de la Trinitat, per veure en directe aquesta processó general que tindrem avui, que com veieu ja al fons de les nostres càmeres ja comencen a vindre les primeres confraries que retransmetem en directe a través de la televisió. En concret, serà l'entrada de Jesús a Jerusalem, la coneguda com Burreta, la cobrirà aquesta processó del divendres sant. I bé, nosaltres ens trobem, com dic, a peu de carrer per a retransmetre una de les Setmanes Santes més importants, tal vegada, de la comunitat valenciana, o si no, també una de les més antigues, i així ho testifiquen, malgrat que els diferents esdeveniments bèl·lics que va patir la ciutat de Xàtiva van fer, per desgràcia, volar algun dels arxius històrics municipals, com pot ser el 1707 amb la crema de Xàtiva i també més tard la Guerra Civil en el 1936, però malgrat tot això, doncs Xàtiva compta amb una de les Setmanes Santes més importants arreu del nostre territori. Concretament avui, 13 seran les confraries que eixiran i veurem desfilar en aquesta Setmana Santa Xativina, en aquesta processó del divendres sant. Unes confraries que per un altre costat tindrem així en directe també per a poder fer-los entrevistes. Passaran per el set de la nostra televisió per a que ens comenten i ens conten allò que vulguen o les dades més curioses de cara a una de les confraries que podrem veure en aquesta processó general del divendres sant. Hem de dir que el divendres sant és una de les dies més destacades del calendari litúrgic cristià arreu de tot el territori, no sols valencià, sinó també espanyol, perquè avui concretament se commemora eixa mort de Jesucrist en benefici concretament de tota la humanitat. I per això avui doncs celebren a Xàtiva aquesta processó general. Ja sabeu que al llarg d'aquests dies hem tingut diverses processons arreu de tot el poble de Xàtiva, però que avui concretament és la gran processó d'aquest divendres. Com dic, començarà aquesta processó general la confraria de la Burreta, com se sol conèixer. Després, seguidament, anirà la germandat del Sant Sopar. Li seguirà la confraria Santíssim Crist de la Flagelació, el Senyor de la Columna. Després tindrem la congregació del Santíssim Exteomo. Després anirà la confraria i germandat de portadors del nostre pare Jesús de Nazaret. Continuarà la germandat de penitents de la Santíssima Creu. Li seguirà la confraria Santíssim Crist de l'Expiració, com és més coneguda a ser la ciutat, el Cachorro. Després serà el torn de la confraria de la Puríssima Sang del Crist, o el Crist de la Palma. Continuarà la confraria de Jesús de la Bona Mort i la Nostra Senyora de l'Esperança. Li seguirà la confraria de la Nostra Senyora dels Dolors, o la Dolorosa, com també se la coneix. Tot seguit tindrà la confraria del trasllat del cos de Crist al Sepulcre, o com es coneix també a la Camilla. I quasi ja per a finalitzar tindrem la germandat del Santíssim Sepulcre, i per tancar la processó general d'aquest divendres sant ens acompanyarà la confraria de camareres de la Nostra Senyora de la Soledat. Totes elles, menys una, passaran, com dic, per aquest set, algun dels seus membres, entre ells, doncs, clavaris, presidents o membres d'aquestes germanors o confraries, per a contar-nos i explicar-nos, doncs, com viuen aquests dies a la ciutat de Xàtiva. Dic quasi totes perquè hi haurà una, concretament, que no passarà. Estem parlant de la germanor de penitents de la Santíssima Creu de Xàtiva. Ells són una germanor totalment anònima, per tant, ningú estarà venint així. Per tant, es contarem un poc qui són i per què tenen aquesta excepcionalitat de ser anònims. Bé, nosaltres estem veient ja, com he dit, al fons de la imatge, entrant ja al costat de l'edifici dels jutjats de Xàtiva, en aquesta plaça de la Trinitat. Estem veient ja aquesta primera confraria, concretament
a la cofradia de Jesús, o l'entrada de Jesús en Jerusalem, o com és més coneguda a la nostra ciutat, com la Burreta. Dintre de poc tindrem, si no passa res, a la presidenta, a Neus Camáñez, així per a que ens conte i ens explique com estan vivint aquesta Setmana Santa a la ciutat. Supose que els espectadors ja estareu escoltant de fons la música dels tambors que acompanyen aquesta confraria. Per tant, després de contar-vos l'ordre en el qual podrem veure aquesta processó general de divendres sant a la nostra ciutat, jo vos deixo amb el so d'ambient, també de la gent que acumula en aquesta plaça de la Trinitat, que està de gom a gom per veure aquesta processó general. I de seguida tornarem amb ella, amb la presidenta, amb Neus Camáñez, de la confraria Entrada de Jesús a Jerusalem, de, com és més coneguda, iniciativa com La Burreta. Nosaltres ja tenim un dels protagonistes d'aquesta Setmana Santa, com he dit, de la confraria de la Burreta, com se la sol conèixer així a Xativa, i és Ramir, al final no és la presidenta, és el secretari de la confraria.
però bé, conta'ns com viviu i com esteu vivint aquesta Setmana Santa Setavense. Bé, un poc complint en el que és la tradició i també un poc en la il·lusió d'una confraria pensada especialment per a xiquets i per a joves. Quan es va crear l'any 50, de fet ja portem 73 anys funcionant, es va crear en aquesta intenció. En un principi acudien xiquets i xiquetes de totes les escoles, actualment ho porten joves de les parròquies de la ciutat de Xàtiva i en general ja dic que la major part de la gent que és confrare d'aquesta confraria és gent jove i xiquets, majoritàriament. Aproximadament uns 250 confrares. Molt bé, bé. I aquest color verd destacable que teniu a la vesta, crec que és per alguna cosa, no? Per algun motiu. Sí, nosaltres, bueno, la festivitat nostra és el Diumenge de Rams, evidentment, se commemora la entrada triomfal en Jerusalem. És un moment molt espectacular perquè s'omple la plaça de la Seu amb gent, amb les palmes, les rames d'olivera i això. El Divendres Sant, quan acabem la processó, el dia, evidentment, no és un dia d'alegria ni de... és més bé de, doncs, de tristor i tal. Però l'entrada que fa la imatge, al ser la primera que entra en la Seu, solem entrar també en un toc d'esperança, no? La idea de que el diumenge és el dia de la resurrecció i això, volem donar un toc d'esperança. I sempre entrem en la imatge amb la banda de música sonant dins de la Seu. És un moment espectacular, especialment emotiu, i que vivim amb molta esperança, aquesta és la idea. Bé, doncs moltíssimes gràcies, Ramir, que passeu molt bona Setmana Santa i gràcies per atendre els micròfons de EUTV. Fins ara. Nosaltres recollim més protagonistes perquè, com veieu, els dos passos van molt, molt junts. En aquest cas, la germana del Sant Sopar que està passant ara mateixa, i tenim a un dels seus protagonistes, a un cofrare. Bé, recorda'ns el teu nom perquè també la gent que estigui veient-nos sàpia de qui eres. Vicente Gironès. Vicente Gironès. Bé, Vicente, per a tu què significa la Setmana Santa de la teva ciutat? Per a mi és... meravellosa, perquè tots tinguem molta fervor i molta il·lusió en que se traga en processó el nostre tron de la Santa Cena, que quan va vindre al barri en 1963 el van recibir tots amb molta il·lusió i molt de fervor. I entonces havien més de 100 vestes que se les van fer tots amb molta il·lusió. Claro, han passat els anys i, claro, són 60 anys i, claro, han anat faltant les persones i ara estem en 50 vestes, però és igual, hi ha molta il·lusió de que se processi aquesta imatge tan principal com és la sang i el pa del nostre Senyor, i tinguem molta il·lusió tots els anys en processar-la per iniciativa. Bé, una de les característiques d'aquesta imatge crec que és aquest pa que comentes que porten a la taula del Sant Sopar. Les mones, que són de tota la vida i que les han fet en el forn d'allí del carrer, i són dices que dien antigament a saunais, que no és tipus bamba, que... I antigament saps què fem? Doncs pues mira, agarram i quan acabàvem la provessó el Divendres Sant, pues la senyora Nyevetes, la senyora del Enrique Ortega, agarrava i mos feien perol de xocolata i mos el mullàvem. Al xòfer li donàvem dos mones i ja estava solucionat. Doncs, Vicente, moltíssimes gràcies. Te dice que acabes de gaudir de la processó general d'aquest Divendres Sant. Gràcies per atendre els micròfons de EUTV. Fins pronte. A vosaltres per atendre-mos. Gràcies.
Thank you.
Bé, al fons de les nostres imatges podrem veure eixa confraria del Santíssim Crist de la Flagel·lació o el Senyor de la Columna, eixa tercera confraria que és l'encarregada de continuar amb aquesta processó general a Xàtiva. Bé, aquest Senyor de la Columna, la veritat que se remunta al segle XVII i concretament està lligat i format aleshores en alça el gremi dels sabaters de la ciutat. Degut a la disgregació de gremi i per causes que actualment s'ignoren, doncs la cofraria, concretament la cofraria antiquíssima del nostre pare Jesús en l'oració de l'Hort, és a la qual pertenix. Aquesta imatge o aquesta cofraria té la seva titularitat a l'altar de l'església col·legiata de Santa Maria de Xàtiva. I la talla és del gran artista Esteve Bonet. Aquesta imatge malauradament va desaparèixer durant la Guerra Civil, salvant-se sols de la mateixa la mascareta, gràcies al cronista de la ciutat, Carlos Sartou, obra de tant de valor artístic com religiós per la seva profunda expressió emotiva. A partir del 39 i després d'uns anys vacil·lant, la Setmana Santa Xativina torna a agafar aquest ànim que tenia d'aquesta antiguitat i gràcies a l'esforç també d'aquesta germanor i d'aquesta cofraria, doncs va sorgir aquesta imatge i va poder seguir processant a la ciutat de Xàtiva. I això és la que estem veient a les nostres pantalles que està actualment passant per aquesta plaça de la Trinitat, i si no passa res, dintre de poc tindrem un dels seus protagonistes per a que ens conte tal vegada alguna cosa més sobre la mateixa. Thank you.
Nosaltres ja tenim un altre protagonista d'aquesta vesprada, d'aquest divendres sant, com és Miguel Ángel García Chamón. Ell forma part d'aquesta confraria, concretament
de la del Santíssim Crist de la Flagel·lació, o el Senyor de la Columna, com se la coneix, també amb aquestes imatges impactants també que hem vist, i colpidores amb els confrares, amb les cadenes i les creus. Bé, conta'ns des de la confraria com viviu aquesta Setmana Santa. Pues la vivim amb moltes ganes, perquè ja feia diversos anys que no podíem processionar en normalitat, i en un any per fi pues, se nota en l'ambient i en la gent, en la mateixa confraria, que tenim moltes ganes d'eixir i de processionar. Bé, a mi m'agrada preguntar-te quants membres més o menys sou en la confraria en total. La confraria som uns 220 membres, entre penitents i confrares de normal. Molt bé, i el pas, justament el que estem veient al fons ja de les nostres imatges, més o menys, quanta gent el porta? Porten 20 persones i van tornant-se en funció del cansament de cada un, procurant tindre sempre relleus per a que puguen anar canviant. Molt bé, a mi m'agradaria preguntar-te si vols destacar, Miguel Ángel, alguna cosa de la Setmana Santa xativina o en concret de la confraria abans d'acomiadar-nos, perquè el pas ja el tenim pràcticament així al damunt. Voldria dir que és la confraria dels comerciants, és molt tradicional en Xàtiva i sempre participem en la Setmana Santa, formem part de tota la Setmana Santa Setavense i estem molt orgullosos de la Setmana Setavense que tenim, de la Setmana Santa Setavense. Doncs moltíssimes gràcies, Miguel Ángel, a continuar i a gaudir del que queda de Setmana Santa. Gràcies per atendre els micròfons de Déu TV. Fins ara. Bé, com deia, com he contat jo també al principi, aquesta confraria estava lligada al gremi de sabaters, després amb la seva desaparició, doncs se va lligar a aquest gremi de botigues. Us deixem amb la música ambient i les imatges de la seva imatge, concretament d'aquest Senyor de la Columna que està passant per davant de les nostres càmeres.
nosaltres en aquestes retransmissions continuem amb més protagonistes d'aquesta Setmana Santa, concretament d'aquesta processó general de divendres sant, amb dos membres de la congregació del Santíssim Ecce Homo. Concretament tenim a Agustí Ventura, que a més és el cronista oficial de Xàtiva, i també a Rafael Mateu. Bona vesprada. Bona vesprada. Bé, primer que res, i la pregunta que estic fent a tota la gent que està passant per la nostra televisió és com viviu aquesta Setmana Santa a Xàtiva? Bé, doncs vivim fent les tradicionals processons. Avui és la processó general i deixen totes les imatges, i nosaltres doncs, també eixim el dimecres sant en les cortesies en la soledat, que això és una tradició de fa 300 anys. Això no va dir bé, sou una confraria que crec que sou una de les més antigues potser de la ciutat de Xàtiva. Tal vegada se perden també en els records, ho hem comentat al principi del directe, que desafortunadament els diferents episodis bèl·lics que va sofrir la ciutat de Xàtiva entre la Guerra de Successió i després la Guerra Civil, doncs s'han perdut molts arxius, se van perdre també algunes de les imatges, però així tot consta i se sap que és una de les confraries també més antigues. Actualment, al voltant de quants confrares sou? Siguen 218. 218. 218. Bé, una de les característiques també, doncs, crec que porteu en aquest cas a la processó ixos romans, i tot, òbviament, ha de simbolitzar alguna cosa amb la vostra imatge. Compte'ns, si vols, Agustí, per a que la gent també ho conega i ho entenga des de la casa que està veient tot. Bueno, la cofradia de l'Ecce Homo és dels mercedaris. La majoria de les cofradies més antigues eren de convents diferents, no? I nosaltres ara hem fet un llibre precisament sobre els mercedaris, l'origen dels mercedaris, però del segle XIII, no d'ahir ni després d'ahir. I, clar, la cofradia, antes n'hi havia una altra, que era de Sant Miquel, en l'edat mitja, però aquesta segurament va començar pues, a finals del segle XVI, per allà pel 1590 o això. Però el que més tinguem documentació és ja del segle XVIII. Hi ha molta documentació que està en els arxius, en l'arxiu del regne i tot això, que jo he ficat en aquest llibre que hem fet enguany. Doncs bé, moltíssimes gràcies. Vos deixo continuar amb l'acompanyament de la vostra imatge, que acabo de gaudir de la Setmana Santa. Gràcies. Thank you.
i amb els tocs de tambor que encara ressonen per el carrer Montcada, perquè sabeu també que un dels protagonistes d'aquesta festa, com no, són les bandes de música. Nosaltres, al fons de les nostres imatges, de la nostra tele, doncs estem veient ja la següent confraria i germandat de portadors del nostre pare Jesús Nazaret. Anem a parlar amb un dels seus protagonistes, en este cas ell és Juan Vicente Martí, vicepresident i també germà conservador de la mateixa confraria. Bona vesprada i gràcies per atendre's, primer que res. Hola, molt bona vesprada. Bé, la pregunta que estic fent a tots és com viviu un poc des de la confraria aquesta Setmana Santa? Doncs bé, molt intensament. Estem tot l'any preparant aquesta efemèride, la Setmana Santa, i per nosaltres és un plaer, un honor, processionar pels carrers de la nostra ciutat a la imatge de Jesús Nazaret. Bé, sí que m'agradaria un poc que ens contares la història de la confraria en aquest cas, què significa també allò de ser germà conservador de la mateixa, o què significa per a tu en aquest cas, i també doncs això, perquè crec que se perd al llarg de la història també els orígens de la confraria des dels dominics de Xàtiva, però conta'ns i il·lustra'ns un poc més al voltant de la mateixa. Val, com molt bé has dit, l'origen d'aquesta cofraria seria el convent de predicadors, que seria el convent de Sant Domènec de Xàtiva, i allí es trobava la imatge antiga de Nostre Pare Jesús Natzaré, que era una imatge antiga de la primera meitat del segle XVIII, amb la llarga cabellera, i tenia a la seva base, a la seva banda antiga, la ciutat de Jerusalem en plata, no? Es va perdre la Guerra Civil i ara tenim una nova imatge de l'any 1942 de l'escultor Rafael Alemany Camps. Es conta que després l'escultor José Caput Mamano la va retocar, que és la imatge preciosa que tenim. És una imatge, l'actual, de tamany natural, amb llarga cabellera també, i vestida amb vellut morat i brodat en or. Bé, actualment quants confrares formeu la confraria? Es tracta d'una germandat doble, podríem dir. És una cofraria que està regentada per dones, la cofraria de Nostre Pare Jesús Nazaré, i per altra banda està la germandat de portadors i portadores. En quant a portadors i portadores serien 170. I en quant a les senyores, que són les que porten el culte a Nostre Pare Jesús Nazaré, el manteniment de l'altar, etc., serien unes 20-25 dones. Molt bé, doncs al voltant d'unes 200 persones que conformeu finalment tota la germandat i la confraria. Bé, no sé si vols destacar alguna cosa més o afegir algunes coses més abans d'acomiadar-nos i quedar-nos amb les imatges d'aquesta processó general. El que m'havies comentat del germà conservador seria una miqueta pues, estar al tanto de les andes, el manteniment, la imatge, tot allò que envolta el que és la imatge de Jesús Nazaré. I voldria també ressaltar el que són les andes de la imatge, no? Les Andes són dels anys 50, de José María Vallarri, que és un escultor valencià prou important, i cal fixar-se perquè són 4 medallons i 8 relleus, que són relleus de la passió, amb fustes nobles, i això és tota la passió de Jesucrist feta art, i també per a que gaudisca la gent i es fixe. Val? Doncs moltíssimes gràcies, Juan Vicente, te deixem processionar amb la teua confraria, el teu germà, i res, desitjar-te que acabes de passar una molt bona Setmana Santa, gràcies. Sí, és moltes gràcies. Bé, vos deixem amb aquestes imatges i allò que ens ha dit i que ens ha apuntat Juan Vicente en aquest cas, que ens fixem ara mateix en la imatge, els càmeres també molt atents per a que puguen enfocar aquests detalls que ens ha comentat aquestes andes que porten la imatge del Pare Jesús de Nazaret. Thank you.
hem despedit ja, en aquest cas, a la confraria i germandat de portadors del nostre pare Jesús de Nazaret, per a continuar, i com vegem ja al fons de les nostres pantalles, la següent confraria o germandat que desfila per les carres de Xàtiva. En aquest cas és la germandat de penitents de la Santíssima Creu. I una de les coses característiques, les quals us he contat al principi de la connexió, és que aquesta germandat de penitents de la Santíssima Creu és una germandat que es va fer o constituir legalment, concretament, al juliol del 2013 i que està adscrita a la parròquia de la Nostra Senyora del Carme, de Xàtiva. I com una de les coses que us he comentat és que és anònima i que els seus membres doncs, no desvelen mai qui són, i per tant, per això no tindrem a ningú protagonista així per a que ens conte un poc qui són i de què es tracta, però afortunadament sí que us puc contar jo des d'ací que es dediquen un poc en aquest sentit i per què processonen en la processó general i participen en la Setmana Santa de Xàtiva. Bé, la constitució d'aquesta germandat penitent ve motivada per les inquietuds o desitjos d'un grup de persones que es constituís en germandat amb l'objectiu de fomentar la devoció i el cult públic a la Santíssima Creu. També fer-se partíceps, en aquest cas de la Setmana Santa, a tots aquells que desitgen fer-ho d'una forma penitent, bé amb promesa o bé també per gràcia, i potenciar al màxim els valors cristians, humans, artístics i culturals, realitzant obres de caritat entre els més necessitats, així com també participar i engrandir la Setmana Santa xativina, dotant-la de rigor, austeritat, serenitat, compromís i valors cristians. La germandat està constituïda actualment per penitents anònims. Com hem dit, és una constitució i és una condició sine qua non per a poder participar en la mateixa, que vist en túnica de color marró obscur, com podem veure ja les primeres imatges que ens arriben de la mateixa. Concretament, i per a que ens entengueu, la gent que està veient-nos, és l'estil franciscà. Els penitents porten també torxes, grosses cadenes i processonen amb creus penitencials de madera. A més, la germandat de penitents té el privilegi de processionar amb una relíquia, en aquest cas amb un fragment de la vera creu, on Jesucrist va donar la seva vida també per nosaltres. Oferís la possibilitat de que persones que desitgen realitzar una penitència, bé per gràcia o bé per promesa, puguen fer-ho. Això sí, ho han de fer totalment anònims, acompanyant també a la resta de penitents en qualsevol dels actes penitencials que es porten durant els seus actes. Així mateixa, la germandat disposa d'un acte penitencial propi denominat Solemne Processó de les Santíssimes Creus Penitencials, que cada any es desenvolupa des de la seva seu al carrer Porta de Sant Francesc, fins a una parròquia de la ciutat. Us deixem amb les imatges d'aquesta confraria. Thank you.
Bé, i continuem amb més confraries, en aquest cas la que estem veient ja a les nostres pantalles, la del Santíssim Crist de la Expiració, com se sol anomenar i com la coneguem, la del Cachorro, a la nostra ciutat. Bé, és una confraria que, com sabeu, bé, naix al 1966, comença a processionar a partir del 67 i en ella, o els seus orígens, en aquest cas, doncs s'han de lligar, òbviament, a aquestes famílies gitanes de la ciutat de Xàtiva, que també, animades a participar en aquesta Setmana Santa, van voler realitzar aquesta imatge. Concretament, si no passa res, tindrem un dels seus protagonistes que ens conte alguna cosa més així a la plaça de la Trinitat on estem, on tenim el set muntat de la televisió. El vegem ja també al fons, ixa imatge se diu de la Expiració, perquè és ixe últim moment de Jesucrist a la creu, ixa últim alè que té Jesús a la creu abans de morir. I bé, aquesta confraria, com dic, és una, pues, està feta homònima un poc a aquestes confraries andaluses que també desfilaven amb aquesta imatge. Una de les imatges també boniques que veurem en aquesta Setmana Santa Xativina serà el ball que realitzen d'aquesta imatge en aquesta plaça. Per això nosaltres intentarem entrevistar abans el seu protagonista i deixar-vos amb aquestes imatges per a que les gaudiu. Així que se quedeu amb elles, amb aquesta imatge, amb el Cachorro que tenim ja al fons del carrer, que pràcticament farà la seva entrada ja a la plaça de la Trinitat. Bé, nosaltres tenim ja aquest protagonista que comentàvem abans, ell és Antonio Escudero, forma part d'aquesta confraria del Cachorro, com se li coneix a la ciutat. Bé, conta'ns un poc, he contat els orígens de la confraria, que estava lligat a aquestes famílies gitanes per a que també puguem participar en la Setmana Santa, però conta'ns tu des de dins un poc com viviu i aquesta Setmana Santa. Bueno, pues el Cachorro es va fundar en el 1966, es va formar en un bar que es diu Mirabar, que avui no existeix, i allí és curiós perquè va eixir de la comunitat gitana, de la comunitat paia també, i de la falla Tetuán, d'allí es va forjar. I jo me'n recordo que jo era un xiquet, que el primer any que va eixir el Cachorro vaig tirar bengales i tot. A lo llarg d'estos anys, pues el Cachorro ha presentat diverses evolucions. Quan va néixer el Cachorro, diguem que n'hi havia gent molt, molt important, per exemple estava don Antonio Perelló Morales, que era jefe de la Diputació, estava l'alcalde de Xàtiva, estava el director de l'Àguila, estava com a padrí els generals de la Guàrdia Civil, don Isabelino Cáceres Ruiz, com la dona, eren els padrins de la cofradia, i ha passat per diversos intervalos. Avui, diguem que és una cofradia que som més humildes, però diguem que gocem de bona salut, perquè quan s'acabaren, diguem, la gent més rica, més poderosa, pues va passar una mala crisi, i avui pues estem portant diguem que prou bé. Bé, Antonio, crec que també viurem un moment especial del Cachorro a la plaça, i bé, també crec que formaràs part, crec, si no m'equivoque, que cantaràs alguna saeta a aquest Cachorro, veritat? Efectivament, primer es ballarà, perquè ballaran, cantarà Matèrmia i la ballaran els portadors, i a continuació cantaré jo. Doncs, Antonio, te deixo preparar-te, perquè crec que és un moment especial que va viure aquesta confraria en aquesta plaça. Gràcies, a continuar gaudint de la Setmana Santa, per explicar-nos també tot allò que ens has contat. Molt bé, moltes gràcies a tots. Us deixo amb les imatges d'aquest Cachorro concretament entrant a la plaça, i com dic, ara pues, viurem aquest moment especial que tot el món ja està així preparat per a viure.
després de viure aquest moment tan especial a la plaça de la Trinitat, tenim el següent protagonista. Però bueno, i més que protagonista, jo crec que és protagonista sencer de la Setmana Santa. Llorenç Segarra, bona nit ja, perquè el sol ja s'ha post, ja tenim l'oscuritat al cel. Bona nit. Molt bona nit. Efectivament, confirmo el que has dit, és un dels moments més importants de la processó del Divendres Sant de Xàtiva. És el moment en què ixa cofradia del Crist del Cachorro li fa l'homenatge a la seva imatge, tant així com a després a l'entrar de la seu. El president li canta, la ballen, la gent s'emociona, aplaudix. Un moment molt bonic, molt bonic. Per a mi, este moment que està ara és més preciós encara, perquè és el meu Crist, que és el Crist de la Bona Mort, que són dos imatges que va encarregar l'industrial Gregorio Molina en l'any 48. Ell havia fet un viatge a Sevilla, es va enamorar de la Macarena i no va tindre una altra idea de dir: jo això ho vull que en el meu poble, en el poble on tinc jo la meva empresa. Entonces, ni més ni més, pues, va sufragar el gasto de fer aquestes dos monumentals imatges. Són les dos més grans de les que desfilen, els dos tronos més grans que desfilen en la processó del Divendres Sant de Xàtiva, i la veritat és que és un orgull per a nosaltres el poder traure-les al carrer després d'haver passat esta confraria moltes vicissituds. En el seu moment, els cofrades eren els empleats de la fàbrica i quasi que eixien mig obligats, com aquell que diu. I clar, eixien tots, eren els 400 i pico que anien treballant a la fàbrica, doncs eixien en la processó, i la veritat és que era la més nombrosa en aquella època de la ciutat. En l'any 1954, van eixir per primera volta, i entonces, si uno fa els compters, pues veurà que l'any que ve, des del 48, que va ser la creació de la cofradia, anem a celebrar el 75è aniversari l'any que ve de la fundació de la nostra cofradia. És un moment molt important per a nosaltres, i ara, pues, la Mare de Déu que esteu veient, pues, ella està plorant, perquè plora de dues formes: plora per alegria i plora per tristor. Tristor de veure el fill seu que està patint i que està donant la vida per tots nosaltres. Però al mateix temps ploro d'alegria perquè sap que darrere d'eixa mort ve la resurrecció. Entonces, d'una forma o altra, representa eixes llàgrimes que porta en la seva cara, representa eixos dos vessants de la seva història. Bé, jo no ho haurà pogut explicar millor, Llorenç. Gràcies per explicar-ho tan bé, tan bé, ixe motiu que hem viscut abans amb el Cachorro. Però bé, veiem també com ixe passat industrial de la ciutat de Xàtiva, amb una de les imatges que també estava lligada al gremi de sabaters, després va passar als botiguers, aquest en concret a un també industrial, i els seus treballadors, en aquest cas, com bé has contat. Actualment, quants formeu part de la cofraria? Quanta gent forma part de la cofraria? Mira, nosaltres, a banda de que sabem el nombre exacte i som 200 i pico, el que més ens importa són les famílies que formen part de la cofraria. I això sí que en tinc en compte, perquè sempre canviem alguna comunicació, el que canviem és una comunicació per família. N'hi ha cases on és el fill, la mare, el pare, el iaio, la iaia, tots, no? Entonces, d'una forma o altra, pues, sabem que són 135 famílies les que tinguem al voltant nostre, i bestes no en tenim moltes i tal, però bueno, la qualitat està ahí, que dic jo. Molt bé, Llorenç, no sé si vols destacar alguna cosa de la Setmana Santa Xativina, alguna cosa a destacar que vulguis des del teu paper, perquè a part de cofrare d'aquesta confraria, crec que també tens algun altre paper dintre de la gran Setmana Santa Xativa. Sí, bueno, la Setmana de Santa Xativa té una particularitat que, per desgràcia, va perdent-se, perquè avui en la professió, en la retransmissió que està fent Deu Televisió, estareu observant que gent de particular va molt poqueta. Però, sin embargo, no és l'habitual. L'habitual de la processó de Xàtiva era que la gent participava i queixia en companyia de les seves imatges. Avui això està perdent-se, quasi que som tot, quasi que tot cofrades, i d'una forma o altra, pues, bueno, és una cosa a tindre en compte. El millor de tot és que és una processó on ixen cinc imatges titulars que no ixen en ningú altre professor, només que avui en la Setmana Santa de Xàtiva. La Dolorosa, el Sepulcre, la Columna que heu vist passar, són imatges titulars que només ixen en aquesta professó. Per tant,
és una professó que té molts, moltes coses i moltes peculiaritats que damunt de que jo vos ho estic contant, el que vas a entrevistar darrere de mi sap igual o més que jo, o sigui que també te pot contar moltes coses. Doncs ens quedem amb aquestes recomanacions, serà quan passe per ací, li preguntarem. Gràcies, Llorenç, a continuar gaudint i a continuar també organitzant, perquè sé que és la tasca que estàs tu ara mateixa en aquesta Setmana Santa, en aquest Divendres Sant. Gràcies per contar-nos tot allò que ens has contat des de la passió i res, a continuar gaudint de la festa. Gràcies a vosaltres per aquesta magnífica retransmissió que esteu fent. Gràcies, Llorenç, per aquestes paraules tan, tan boniques. I bé, deixem amb aquestes imatges de la següent confraria que pràcticament no vaig a tallar perquè doncs, tenim ací el seu protagonista. Si no m'equivoco, ell és Julio Beiber. No m'he equivocat, ell és de, pertany a la confraria, en aquest cas, del Crist de la Palma. Aleshores, bona nit, primer que res, i gràcies per atendre els micròfons de Déu TV. A vosaltres. Bé, m'han dit, Llorenç, que tu també eres un gran sabedor de la Setmana Santa xativina i que pots contar-nos moltes coses de la mateixa, però m'agradaria primer que començares a contar-nos coses de la confraria, òbviament, a la qual pertanys. La nostra confraria és la confraria més antiga de la ciutat de Xàtiva, naix en l'edat mitja, en el segle XVI, el primer dat conegut és de 1561 i es comença en la devoció a la Sant de Crist de la Corona d'Aragó. Es comencem només en la imatge del Crist nostre. Imatge, la peculiaritat que té és que no està en ninguna església, sinó que és propietat de la cofradia i està en casa d'esclavaris. I després, a final del segle XVI, en 1585, s'incorpora la Verge de la Soledat a la cofradia. La cofradia agarra el nom complet, Cofradia de la Sangre de Cristo i Nuestra Señora de la Soledat, per una cessió d'una noble de Xàtiva, d'Elisabet Sans, que dona al convent de Sant Domènec la imatge de la Soledat, però sempre que no se forme ninguna altra cofradia de la Soledat i que siga la sang qui processone sempre la cofradia. Per això nosaltres anem partits. Una part va ser en el Cristo, que és la imatge titular, i l'altra part va en la Soledat, que sempre acaba la processó. Bé, i pel que fa en general a la Setmana Santa Xativina, què podries destacar o què és allò que vols que els nostres espectadors s'assabenten que estan veient-nos des de casa? Bueno, pues que esta processó la iniciem nosaltres perquè la iniciem en les úniques imatges que n'hi havia que eren de la nostra cofraria. Posteriorment, després de la Guerra Civil, som nosaltres també els que fundem l'Hermandat de Cofradies i entonces li transmetim a ella l'organització d'esta processó. El nostre Crist, este Crist que està passant ara, acabava la processó en Sant Francesc, es col·locava en la Porta Gòtica i totes les demés cofraries, les cinc cofraries més que n'hi havia, passaven a donar l'enhorabona al clavari i al síndic i se n'anava cada un a la seva església. Entonces, el més important és la transmissió que fa la sang d'esta professó a l'hermandat, perquè la crea para que siguin totes les cofraries de Xàtiva les que puguen gaudir de la professó i de l'organització. Entonces, està bé. Bé, doncs, moltíssimes gràcies. No sé si vols afegir alguna cosa més que s'hagi pogut quedar en el tinter, com sempre passa. Te deixo l'oportunitat i el micro ara mateixa per a que ho digues. Nada, que nosaltres l'altra imatge, que és la Soledat, sempre és la que tanca. Així duguem una xicoteta representació nostra en esta i en l'altra imatge se'n va el reste perquè és de les poques que van, la duen a ombros, la duen 26 persones i entonces necessitem 50 persones per a poder-la dur. I ja te dic, la cofraria més antiga i la que jo crec que representa molt la Setmana Santa. Fem una altra professó que és importantíssima, que és l'encontre, que en aquest cas és Dimecres Sant entre l'Ecceomo i nosaltres. L'Ecceomo, fins al segle XVIII, que se crea aquesta cofraria, era una imatge de la Soledat, de la cofraria de la Sang, que estava en Sant Francesc. Entonces, quan ja se forma la cofraria de l'Ecceomo i l'Ecceomo se va a la Merced, és quan se fa l'encontre. Per què? Perquè se troben les dues imatges que formaven part de la cofraria. Per això, en Xàtiva, l'encontre és en un Ecceomo i no un Nazaré, que normalment són nazarens que fan l'encontre. Així és un Ecceomo per això, per recordar la unió que n'hi ha entre l'Ecceomo i la sang, perquè han sigut sempre una. Doncs moltíssimes gràcies per també aquesta curiositat i contar-nos també aquesta història. També és una de les imatges característiques de la Setmana Santa Xativina, a veure aquest encontre que se fa a la plaça de Sant Francesc. I res, continua gaudint de la Setmana Santa com estàs fent-ho fins ara. Després torno a parlar-vos de la Soledat, de la imatge de la Soledat i de tot.
bueno, de tota la història, que també té molta història, aquesta imatge. Perfecte, moltíssimes gràcies. Vos deixem els espectadors també amb les imatges que ens arriben des de les càmeres de la següent cofraria que ja veiem entrant a la plaça de la Trinitat.
Bé, encara de fons sonant els tronadors d'aixòs tambors i bombos que acompanyen a la imatge de la Dolorosa, nosaltres tenim ací a un dels seus protagonistes. Ell és Antonio Martín, forma part de la confraria i serà ell l'encarregat un poc de contar-nos doncs, com viu la, la Setmana Santa xativina i un poc pues, la història de la confraria, que si no m'equivoque ens tenim que remuntar al segle XVIII. Bona nit, Antonio. Hola, què tal? Bona nit. Bé, estic en lo cert, no? En remuntem, crec que al segle XVIII, més o menys, quan hi ha vestigis d'aquesta confraria de la Dolorosa de Xàtiva. Sí, de fet, pues, és una de les confraries més representatives de la Setmana Santa Xativina, no és de les més antigues, però sí arranca un poc en l'esplendor barroc, no? Els convents de Xàtiva, pues, quasi tots els frares treuen una imatge de Setmana Santa i són els agustins, en el segle XVIII, els que treuen la imatge de la Mare de Déu dels Dolors, no? És una Mare de Déu dels Dolors que normalment així es diu la Dolorosa, però realment és una pietat, no? O una Mare de Déu dels Angustis. El que passa és que porta un punyal i al portar el punyal pues, és el tema de la Dolorosa. La cofradia, tinguem constància documental del segle XVIII i de més és que van encarregar a un dels millors imatginers de la Comunitat Valenciana, Josep Esteve Bonet, que va fer la imatge. Lamentablement, en 1936, en tota la destrucció de les imatges, pues, la imatge se destruís, però es aconsegueix salvar el rostre. Per això després, en el 1947, quan reconstruïen la imatge en base a fotografies antigues que conservaven del segle XIX, pues, s'adapta el rostre i avui podem contemplar aquest magnífic rostre d'Esteve Bonet, que és una de les obres mestres de la imatgeria valenciana. També es conserva la mà esquerra i després els ornaments com el punyal, la corona i els falors de plata, perquè això ho conservava els administradors dels barons de Terrateig i Llaurí, el que després seria el baró de Càrcer, perquè la cofradia, pues, en la seva importància, tenia uns protectors, i el protector era, en aquest cas, el baró de Terrateig i Llaurí, que després seria baró de Càrcer, que segurament no han trobat constància documental, però pagaria la imatge i pagaria la reconstrucció, i realment és molt emotiu, pues, de pares a fill, jo, per exemple, pues, Montío va ser un dels cofundadors, perquè després, en el 1948, se refunda la cofradia, de fet, avui estem en el 75 aniversari de la refundació, han fet una sèrie d'actes, han portat la imatge a l'antiu temple, perquè realment el temple va caure en el 91, se va desplomar el campanar i la cofradia se'n va anar a una parròquia del Carmen en la part nova. Però aquesta idea de Sant Agustí, que encara visquem, jo vaig entrar en Sant Agustí, però realment haver tornat a Sant Agustí és un poc molt emotiu. Bé, ens ho has contat perfectament tot, la història de la confraria. I doncs a mi m'agradaria saber un poc quants cofrades sou més o menys, quanta gent formeu la confraria i sobretot un poc ens contens com viviu la Setmana Santa Xativina. Pues tenim prou cofrades, tinguem un cens aproximadament de 300 cofrades, el que passa que no té el món els vestits, no n'hi ha molta gent, sobretot gent major, que li té devoció a la Mare de Déu, perquè la Mare de Déu estava en un antic col·legi, el col·legi Claret, entonces n'hi ha molta tradició de seguir a la Mare de Déu. Realment estaríem vestint aproximadament en vestes, pues aproximadament 50, 60, 70 persones, però és prou nombrosa, no? I després, pues, la Setmana Santa la visquem emotivament, no? El fet de portar a la Mare de Déu a la plaça de la Seu, el fet de processionar-la pel casc antic de Xàtiva, que és un dels conjunts històrics més valuosos de tota la Comunitat Valenciana, i el fet a mi, per exemple, jo soc portador, no? I me queda molt l'atenció quan al pas de la Mare de Déu la gent major encara s'alça, encara un poc, inclús gent que s'enxenolla i gent que inclús li veus les llàgrimes quan passa la Mare de Déu en el cos del Crist mort. És molt emotiu, perquè és un pas que realment la cara de Bonet, no?, impressiona i és emotiu, no? Entonces realment jo, nosaltres, en la meva família, de fet, el meu fill va en la matraca i realment pues, és de pares a fills i continuar-ho. És molt important per a nosaltres. Doncs es parlaven abans, per exemple, Llorenç es parlava, jo no sé, ara es parlava de que la final de la cofradia són famílies i és el que estàs parlant-nos, un poc aquestes famílies que estan vivint i que viviu la Setmana Santa Xativina amb molta passió, amb molta emoció i sobretot també allò que dius, el públic també, que al pas de la imatge doncs, encara mostra el seu respecte, mostra la seva emoció al veure desfilar, en aquest cas, a la Dolorosa o a la Verge, en aquest cas, amb el Crist ja mort, baixar de la creu, en aquest sentit que és el pas que porteu vosaltres. Vos deixe continuar amb la processó i que gaudiu de la processó general d'aquest divendres sant. Gràcies per cortar-nos amb tanta passió com viviu la Setmana Santa d'esta confraria. Gràcies per l'interès i moltes gràcies per la difusió de la Setmana Santa Xativina i de la nostra confraria. Moltes gràcies. Gràcies, vos deixem continuar amb les imatges i ja pràcticament continuarem també amb la següent confraria que dintre de poc estarà ja passant per aquests carrers, que en aquest cas és la Camilla.
i ja pràcticament amb el so de l'anterior confraria veiem passar aquests xiquets de comunió que són una de les característiques d'aquesta confraria, concretament la confraria del trasllat del cos de Crist al sepulcre. Aquests xiquets que porten aquest Sant Sepulcre i que desfila per aquesta plaça de la Trinitat. Una de les protagonistes en aquest sentit de la camilla, com se coneix així a Xàtiva, aquesta confraria, ja és Palmira, la presidenta de la mateixa. Bona nit, Palmira. Bona nit. Bé, conta'ns un poquet, perquè crec que és una de les imatges també que molt bonica, perquè l'acompanyen aquests xiquets que han pres la comunió i vull dir, sempre queda un poquet l'atenció a veure com porten aquests llaços que ixen d'aquesta imatge, d'aquesta camilla on ja Jesucrist està mort en la mateixa, però que els xiquets l'acompanyen i que la fan desfilar. Bé, conta'ns un poc com viviu la Setmana Santa. Mira, la vivim molt bé. Mira, justament així el so dels xusgats, aquesta imatge que tens així, ahir era el Palau de l'Arcó. I ahir en el segle XVIII un aguacil va traure la imatge del Cristo jacent i des d'entonces la venerem per tots els carrers de Xàtiva. Doncs per això també suposa que anirà i ser policia acompanyant el sepulcre, veritat? Claro, per això. Estem molt vinculats, també és una imatge que és la del poble. Entonces la portem de la iglesia allí a l'Ajuntament. Tots tenen el seu clavari, nosaltres el clavari és l'alcalde, i entonces està des del dia que fem el trasllat hasta el dijous sant, que l'arreglem pel divendres de matí, que este matí hem tingut nosaltres el sant enterro. Molt bé, Palmira, no sé si vols destacar alguna cosa perquè ja sonen els tambors també de la següent, però abans deixem per a que puguis contar-nos alguna cosa també. Sí que m'agradaria dir que nosaltres som una cofradia inclusiva i així tot el món pot dur la imatge i així no hi ha cap discriminació. Doncs moltíssimes gràcies i a més aquestes paraules també d'inclusió molt importants en el segle XXI en el que vivim. Gràcies, Palmira, i que acabes de gaudir de la Setmana Santa. Gràcies a vosaltres.
aquests aplaudiments als atronadors tambors que anuncien la vinguda del Sepulcre, que és la següent confraria, que podem veure també a les nostres imatges al fons del carrer. Però nosaltres ja tenim un protagonista de la seva confraria. Ell és Rafa, que va contar-nos un poc com viu, en este cas, la Setmana Santa Xativina i com es viu també formant part d'aquesta confraria. Bona nit, Rafa. Hola, bona nit. Bueno, pues com tu bé has dit, la nostra confraria és el Sant Sepulcre. Evidentment, representa ese lloc, ese últim lloc on va estar el nostre Senyor depositat abans de ressuscitar, no? Abans de vèncer a la mort i donar-nos a tots la salvació i l'esperança d'una vida eterna. Pues és un gust desfilar en este pas fonamentalment per aquest motiu, no? Per aquesta esperança que tinguem. Podria dir-te que la nostra confraria, pues, és una de les més tradicionals i de les més antigues de la ciutat. Allà per el 1650, segons els últims troballes documentals que s'han fet, era una cofradia que va néixer de tipus assistencial i caritativa, on es dedicava fonamentalment a costejar els soterrars de les persones més necessitades que no podien tant se vol ni costejar-se ese funeral. I poquet a poquet ha anat evolucionant, ha tingut èpoques de quasi desaparició completa, després la guerra, i després de guerra en el 40 es va refundar. Hasta els temps actuals s'han anat, pues, poquet a poquet, siguent cada vegada més nombrosos, i jo crec que ara gaudim d'una bona salut com a confraria, i és un plaer formar part d'esta Setmana Santa setavense i en especial d'esta confraria. Bé, pots parlar-ne si vols un poc d'aquesta simbologia també dels tambors i allò que porteu anunciant la confraria, i també òbviament d'aquesta imatge que, com dic, els nostres espectadors estaran veient al fons, un poc si podem contar la seva història, un poc més o menys si sabeu de quan data, si va desaparèixer, perquè moltes algunes, degut a la guerra de successió del 1707, doncs va aparèixer molt de fons historiogràfic de la ciutat, i després ja amb la Guerra Civil Espanyola, doncs van acabar de fer algunes més atrocitats i algunes de les imatges, doncs, van desaparèixer i no poden comptar amb les originals. Però bueno, conta'ns tu, que des de la confraria ens podràs dir i donar més dades. Molt bé, doncs, com tu has dit, el primer que hem escoltat antes de que parlarem, és aquests timbals, això és el sant i senya de la confraria, no? És una forma de tocar que nosaltres, mentre no ho vegem en altre lloc, creguem que és única. És un timbal artesanal de fusta i pell d'animal, on el toquen entre de una a vuit persones, en una forma molt, molt original, i que és el més autèntic que tinguem, que es diferencia un poc de la resta de confraries. En quant a la imatge, pues, com tu també has dit, evidentment en guerra, després de la Guerra Civil, va desaparèixer per complet tant la urna com el Crist. Del Crist anterior se sap poca cosa, tant se vol no se sap ni siquiera qui era l'autor, que es pensa que era d'Esteve Bonet, però no està confirmat. I el nou d'ara, que és de l'any 40, sí que podem dir que és de Federico Zapater, i el carro, la urna, ve de l'any 50, i es va fer en València en els tallers de Rabassa i Rollo. Va ser restaurada en el 2015, motiu del 75 aniversari nostre, i també podria dir-te, a col·lació en els tambors també tornem, els tambors que estem escoltant ara és la nostra banda de timbals, que en dim nosaltres sempre, que crec que després de guerres va ser la primera de la ciutat que es va tornar a posar en marxa en l'any 75, amb 6 persones només, i hem arribat a ser més de 60. Avui no tants, però bueno, un any pareix que hi són 60, l'altre hi són 30 i l'altre tornen a ser 60. No sabem el per què, però és així. Bé, seran vicissituds que tinga cadascú de les persones que ixen, que ens pot vindre millor o pitjor en aquest moment. Bé, Rafa, no sé si vols afegir alguna cosa més als nostres micròfons, però nosaltres ja podem continuar amb aquestes imatges. Molt bé, només agrair-vos a vosaltres que esta retransmissió i que pugueu ajudar a difondre la Setmana Santa setavense. Moltíssimes gràcies, Rafa, continuo gaudint d'ella. Gràcies, fins ara.
Bé, com podeu veure a les nostres pantalles, ja tenim anunciada, i a les imatges també, a la que tanca, en aquest cas, aquesta processó general de la Setmana Santa Setavense, concretament a aquesta confraria de camareres de la Nostra Senyora de la Soledat. I amb nosaltres, de nou, tenim a Julio Beiber, ell és el síndic conservador de la confraria de la Puríssima Sang de Crist i també de la Nostra Senyora de la Soledat. Julio, bona nit de nou. Hola, bona nit. Bé, explica'ns un poc què és allò i per què aquest títol de síndic, en què consistís, i ja després passem a explicar un poc la confraria. El síndic és que el responsable de la memòria històrica de la cofradia des de que es va fundar en el segle XVI. Ja les primeres ordenances el posen com la persona que té que velar per la història, per les tradicions, per tot lo relatiu a la història de la cofradia. I llavors no és només un president, sinó que és el que engloba tota la referència de la cofradia. Molt bé, doncs un paper, una tasca important, la que en aquest cas porto endavant Julio. I bé, conta'ns un poc la història de la confraria, en què consistís, des de quan més o menys se tenen vestigis de la mateixa, i això un poc en general, quanta gent la formeu? Bueno, la cofraria nostra està formada entre la part de la Soledad i la part del Cristo, formem 500 persones. La part de la Soledad s'incorpora a la cofraria de la Sang, com ha dit antes, en 1581. És una noble, Elisabet Sanz de Murta, la que cedeix aquesta imatge perquè la duga sempre a la cofraria de la Sang. Aquesta cofraria, aquesta imatge és de noble, de fet ella era una noble. I la condició que posa, a part de que siga la Sang, és que la duga la part noble de la cofraria. La cofraria tenia dos parts, una consideren professionals, seria d'avui en dia, i l'altra part de noblea. I la noblea era les que duen la imatge. De fet, esta que es va fer després de la guerra en 1942, la financia l'últim noble que quedava, que tenia casa i residència en iniciativa, que era el marquès de Montortal. Ell la fa, ell la paga, la cedeix a la cofradia, i darrere, si la imatge després l'escut que du és l'escut del conde de Montortal. Entonces, esta imatge sempre s'ha portat i serà portat per membres de la cofradia de la Sang. Doncs, molt interessant també allò que ens contes, Julio, passant la imatge per davant de nosaltres. Gràcies per haver participat en aquesta directe i continuar gaudint de la Setmana Santa, allò que queda. A vosaltres, adeu. Thank you.
Bé, i amb les últimes notes de la banda de música, nosaltres posem el punt i fi a aquesta retransmissió. Quasi un poc més de 2 hores que hem portat en directe aquesta processó general de la Setmana Santa Xativina des de la plaça de la Trinitat. Gràcies a tota la gent que s'ha connectat per veure'ns en directe aquesta processó general. Salutacions cordialíssimes d'un servidor, Miquel Alventosa. Tot un plaer haver-vos acompanyat i narrar-vos aquesta passió, aquest sentiment, aquesta tradició, aquesta cultura que se diu a la nostra ciutat. Esperem pronte tornar-nos a veure i no oblideu, recorde, seguir-nos a xarxes per a continuar gaudint de tot el nostre contingut. Fins pronte.